És que jo faria, David, tot al costat, eh? Al principi, el programa de Ràdio Televisió Cardedeu, el Cardedeu Informatiu, torna en una doble edició setmanal, els dilluns i els dijous, a 9:45 de la nit. Els dijous, a més, inclourà una entrevista en directe a algun membre d'entitats o personalitats de Cardedeu. Amb l'entrevista... Amb l'espai de l'entrevista tindrem com a convidat... Una altra de les novetats principals és l'ampliació de les hores d'emissió, ja que la programació començarà a les 2 del migdia cada dia. A la graella hi programarem tant l'informatiu com els dos programes que es produeixen a Ràdio Televisió Cardedeu. El de música, el Som 3 i Tu, que encara la seva segona temporada, i el Batalletes, el programa sobre l'arxiu, que ja va per la tercera. Però, a més, també s'hi podran veure emissions antigues de la televisió amb més història de Catalunya. Des de fa aproximadament un any, Televisió Cardedeu està digitalitzant el seu arxiu i aleshores el que farem a partir d'ara és doncs, recuperar totes aquestes emissions antigues perquè suposem doncs, que a la gent li farà molta gràcia poder veure coses doncs, que van passar al poble fa molts anys i començarem a recuperar cada dia les emissions a partir del 1982. Seran dues emissions antigues diàries a partir de 2:45 de la tarda. Per exemple, les primeres setmanes d'octubre, els cardedeus podran tornar a veure les emissions en proves del març i l'abril del 1982 i els programes d'Onotes i Homenots de Catalunya, produïts aquell any amb entrevistes tan il·lustres com Montserrat Carulla, Carles Reixac o Joan Major. L'emissió continuada de Ràdio i Televisió Cardedeu es complementarà amb la connexió via satèl·lit de la programació que ofereix la xarxa de comunicació local. Informatius diaris a les 2 del migdia, el programa Esports en Xarxa i un magazín de 2 hores al cap de setmana, entre altres. També es podran veure per Ràdio i Televisió Cardedeu la retransmissió de grans esdeveniments culturals al nostre país, com les principals diades castelleres. Uns a favor, uns en contra. Fixeu-vos-hi, hi ha 3 aletes. Ara mateix veiem com a la dreta corona el castell una altra enxaneta i aquesta mateixa enxaneta